Bon dia, som Javier Gullies León, som professor del Departament de Biologia de la Universitat de les Illes Balears i vos presentaré l'apartat 2 del mòdul 10 d'aquest curs, apartat que du com a títol l'interès de la recerca i la seva aplicació, formació de gestors i investigadors. Bé, una vegada plantejat el títol de l'apartat, us descriuré un poquet l'índex d'aquest apartat. En primer lloc plantejarem els objectius, els tres objectius principals de la presentació, per després passar a parlar de recerca i cooperació al desenvolupament, particularment de lo que és la rellevància de la recerca i les particularitats de la recerca aplicada o dins el marc de la cooperació al desenvolupament sostenible. El tercer apartat d'aquesta presentació és la transferència dels resultats de recerca a la societat. Particularment en parlarem de l'aplicació a la cooperació al desenvolupament, quins són també les oportunitats i les amenaces dins aquest context. I el quart apartat passarem després a parlar de lo que és la formació d'investigadors i de gestors, que és allà on la cooperació universitària a la recerca i la cooperació universitària en docència se troben. Finalment acabarem amb un breu apartat de les conclusions principals d'aquesta presentació. En primer lloc, com dèiem, l'objectiu general d'aquest apartat és parlar de la rellevància, de les particularitats de la recerca dins el context de cooperació o de la cooperació aplicada al desenvolupament sostenible. El primer objectiu específic, podem plantejar a mode de preguntes totes elles interrelacionades, és quina és la rellevància de la recerca per a la cooperació al desenvolupament sostenible. El segon objectiu és tractar una mica què pot fer la recerca per ajudar a assolir els objectius de desenvolupament sostenible dins del marc de l'Agenda 2030. I el tercer objectiu és un poquet parlar de quina és la importància de la formació de gestors i investigadors per a la cooperació al desenvolupament sostenible. A mode d'introducció, un poquet val a dir que la recerca i la transferència i la innovació, aquestes tres peces claus de les societats, són elements molt importants per assolir o per tenir societats igualitàries o societats també que siguin pròsperes. Això és una afirmació generalment sostinguda per tot el món i dins aquest marc, evidentment, l'aplicació i la recerca, la cooperació al desenvolupament és un element clau per aconseguir que aquests efectes de la cooperació siguin durables i siguin fixats a les societats que reben aquesta cooperació. També és important comentar en aquest punt que moltes vegades hi ha una falsa dicotomia entre recerca bàsica i recerca aplicada, o el que se diu recerca aplicada i recerca bàsica. Realment tota la recerca és aplicada, tota la recerca pot ser aplicable si està ben feta, lògicament. Ara bé, el que sí que hi ha una diferència és en quant al termini d'assoliment dels objectius i de transferència d'aquests objectius, d'aquests efectes de la recerca, d'aquest resultat de la recerca a la societat. Aquests terminis poden ser curts o poden ser mitjans i llargs. Evidentment, com veurem més tard, aquests dos objectius, aquestes dues possibilitats o aquests dos tipus d'objectius s'han d'equilibrar per aconseguir que els efectes de la recerca siguin tot allò que volem que siguin, és a dir, siguin durables, siguin fixats i siguin interessants per a la societat. Dins aquest marc de rellevància de la recerca dins les societats en general i la cooperació en particular, val a dir que la universitat és un agent clau. És un agent clau per tres motius principals. En primer lloc, perquè és una institució estable i previsible. Les universitats són institucions que tenen ja més de 800 anys, que són institucions que a tot el món comparteixen una sèrie de característiques bastant comunes i, per tant, la interacció entre elles és relativament fàcil, relativament senzilla. Per altra banda, les universitats són agents, són institucions que generen coneixement. Generen i habitualment també intercanvien coneixement, precisament per aquesta comunió en quant a objectius, en quant a característiques al llarg de la història i per tot el món. I, finalment, les universitats tenen
a diferència d'altres organismes públics de recerca, d'organismes públics d'investigació, les universitats tenen capacitat per formar professionals en general i sobretot per formar gestors i per formar investigadors. Aquestes tres característiques fan que la universitat ha estat i és i probablement serà un agent clau en el que és la cooperació a la recerca, la cooperació en el desenvolupament sostenible. A més, la cooperació en recerca implica, com dèiem abans, l'intercanvi de coneixement. Normalment hi ha dues maneres de fer cooperació en recerca. Una és transferir simplement el coneixement generat en altres projectes o en altres recerques prèvies, i una segona, molt més interessant i habitualment més freqüent, és la cooperació, col·laboració en recerca entre dues institucions de diferents països. Moltes vegades en el que són països empobrits o països en desenvolupament i països que han tingut un desenvolupament més actiu i previ. En aquests casos és molt interessant perquè el que succeeix és que no hi ha una recepció passiva, entre cometes, lo de passiva, per part de la universitat receptora, sinó que hi ha una verdadera col·laboració i, per tant, una participació activa per les dues bandes. Aquesta participació activa en la generació de coneixement, en la recerca, és molt més interessant perquè fixa de manera molt més intensa i durable en el temps els beneficis, els efectes d'aquesta cooperació. A més, les institucions que suposadament provenen de països amb un índex de desenvolupament humà més elevat són també beneficiades o es veuen també beneficiades per aquesta recerca, per aquesta cooperació en recerca, perquè aprenen tenen accés a tota una sèrie de recursos i a tota una sèrie de realitats que enriqueixen, evidentment, la seva visió i la seva perspectiva. Per tant, hi ha un benefici mutu, un benefici per part de les dues parts. Un exemple d'aquest benefici mutu és el Protocol de Nagoya. El Protocol de Nagoya, que és un acord internacional que regula l'accés i el benefici derivat de l'ús dels recursos genètics, ja siguin animals, vegetals, microbians, fúngics, és un protocol firmat per més de 120 països en el qual, que té com a base aquesta idea del benefici mutu, de manera que, dit d'una manera ràpida i tal vegada un poc inexacta, però molt clara, unes parts se beneficiarien de la transferència de tecnologies i metodologies i les altres parts se beneficiarien del coneixement de l'ambient, on se troben aquests recursos genètics i dels recursos genètics pròpiament dits. Per tant, hi ha un benefici mutu i un benefici que podria derivar en un ús, en una explotació d'aquests recursos que també redundaria damunt amb dues parts. Aquest benefici va més enllà del merament econòmic i el que pretén és transferir precisament aquest coneixement de les dues bandes, de manera que en dues parts se veuen enriquides no tant o no només econòmicament, sinó també des del punt de vista de la transferència de coneixement. En general, aquest protocol de Nagoya ens serveix un poquet per il·lustrar com la recerca i el coneixement pot ajudar a l'assoliment dels ODS, dels Objectius de Desenvolupament Sostenible dins l'Agenda 2030. Concretament, el protocol de Nagoya actua damunt com a mínim 3 ODS. L'ODS primer, el primer ODS que pretén reduir la pobresa, i els que fan referència a vida i ecosistemes tant marins com terrestres, els 14 i els 15. Per tant, aquesta recerca pot ajudar a assolir uns ODS que es plantegen dins un marc global de canvi molt, diríem, complexa i que, per tant, necessiten noves metodologies, noves aproximacions. Aquestes noves metodologies i aquestes noves aproximacions és la recerca qui realment les pot proveir. En quant a la transferència de la societat, en general, la transferència de la societat ve donada principalment per la interacció de tres actors principals: universitats i OPIs en general, organismes públics de recerca, els gestors públics, que són els que han de proveir un marc regulatori apropiat per fer recerca, per crear coneixement i per transferir aquest coneixement a les empreses que són les encarregades de transformar aquest coneixement en beneficis tangibles per a la societat. Dins el marc
de la cooperació al desenvolupament sostenible, és important tenir en ment dues particularitats. Un, que és necessari més que també a la societat, però també dins la recerca no aplicada a la cooperació, però també en aquest cas és important fer una combinació dels objectius a llarg termini amb els objectius a curt termini, per evitar precisament el risc de desafecció. Si tinguéssim només objectius a llarg termini, la societat no veuria l'aplicació, l'aplicabilitat immediata de la recerca i, per tant, tindríem el risc que hi hagués desafecció per part de la societat, per part de les comunitats locals, en aquest cas. És a dir, per a què serveix aquesta recerca, aquesta cooperació en recerca, si no veiem res aplicable. I, per altra banda, si només tenim objectius a curt termini, el risc que es planteja és que aquesta recerca no tingui uns efectes durables, uns efectes realment transformadors de les comunitats locals. És a dir, per tenir una transformació de la comunitat local necessitam temps i necessitam plantejar el que són els objectius a llarg termini. Per tant, un equilibri i una combinació de tots dos és el necessari, és l'ideal per a que la recerca pugui continuar i, a més, pugui ser transformadora. Una altra particularitat, aquesta molt important dins l'àmbit de la cooperació, és la selecció de les institucions o de les entitats locals. En aquest context és fonamental el que anomenem perfils híbrids, és a dir, persones que viuen o que han viscut o que han experimentat en dues societats i que són capaces de comprendre les necessitats i les realitats de les dues societats i, per tant, posar-les, connectar-les i fer aquesta connexió efectiva i eficient. En aquest sentit, una manera molt eficient i molt eficaç de posar en contacte dues societats és la cooperació docent, tant a nivell de grau com principalment a nivell de màster, estudis de màster i estudis de doctorat, perquè són aquests estudis de màster i doctorat que permeten una connexió durable, una creació de lligams durables, intensos, entre dues societats. De manera que la formació d'aquests gestors i d'aquests investigadors que després es fixen a les poblacions locals permeten una transferència i una fixació d'aquest coneixement, d'aquesta manera de fer les coses que pot transformar les societats locals. Ara bé, aquesta realitat té una sèrie d'oportunitats que hem comentat ara fa un moment, aquesta institució estable, lligams durables, intercanvi de coneixement eficaç, però també té una sèrie d'amenaces, principalment té dues. Els límits burocràtics, que es materialitzen en el que és el reconeixement dels estudis fets a l'estranger, i la continuïtat de finançament. És fonamental que els finançadors entenguin que transformar una societat implica temps, i aquest temps necessita un finançament durable al llarg dels anys. Per tant, i com a conclusions generals, podríem dir que la universitat genera i intercanvia coneixement i forma futurs gestors i investigadors i que aquestes característiques són precisament les que permeten que els efectes de la cooperació siguin profuns i durables, el qual pot transformar les societats d'una manera eficient. Finalment, els ODS suposen uns nous reptes que han de ser abordats amb nous plantejaments i noves metodologies. La recerca, precisament, fa possible aquesta nova aproximació i la identificació de solucions. I fins aquí la presentació. Moltes gràcies.